I tot seguit la Dolors Marín ens presentarà un tema que ja és habitual en ella des de fa més o menys un any de recerca, que és el món del tabac. Ella es dedicava a temes de salut i ètica del tabac, o sigui que si algú és fumador que no li digui, que no li digui, o si algú és fumador i vol deixar-ho, en tot cas sí, digueu-li. I ella la vaig conèixer, o ella ens va conèixer a nosaltres en aquest impàs, no? I de mica en mica doncs ha anat aprofundint no tant en el tema mèdic sinó en el tema històric, i ara doncs gairebé és una especialista amb molta informació sobre aquests primers contactes, aquests primers moviments del tabac entre Amèrica i Catalunya, i avui ens presentarà la seva ponència, que és Seguint el rastre del tabac entre Catalunya i Amèrica. Dolors, com vulguis. Bé, gràcies. És veritat, jo he estat 30 anys en l'àmbit de la salut pública i sempre em grinyolaven coses, però clar, ara anireu entenent el perquè. Aleshores, el títol que m'heu apuntat, molt agraïda de ser aquí, i vull dir, a veure, m'he posat un subtítol perquè jo penso que ajuda a entendre moltes coses. O sigui, és una qüestió de fonts, les fonts, i també de detalls. I aquesta jo penso que és la cosa apassionant que anem trobant tots els que som aquí, tant els que anem furgant com els que som... Jo també soc receptora del que es va furgant, no? Aleshores anem a veure com va això. No, ja no sé bé. No. A veure, em sentiu bé? Bé. Molt bé, si m'encallo, no te'n vagis, home, perquè si no... A veure, en primer lloc, aquesta planta va venir d'Amèrica. I ara posem la ment en blanc, si no, no entendrem res, perquè fa 5 segles de tot plegat i ens hem de situar en el que significa portar aquest producte i aquesta conducta, que no es coneixia en el nostre continent. Sí que s'havien usat herbes, fumades i això, però no amb els atributs ni les característiques d'aquesta. Aleshores, realment, aquesta és una planta que es troba a Amèrica, amb les patates i tant d'altres productes, però que té una particularitat respecte als altres productes que van venir d'aquest nou món. En primer lloc, aquesta era una planta que era silvestre, abans que algú la industrialitzés, diguem. Era silvestre. I la gent agafava unes branques per ús puntual. Feia les fumaven. Aleshores, ho anaven fent sobre la marxa, o sigui, no hi havia conreus de tabac. Era una planta com nosaltres tenim aquí les herbes silvestres que recollim per fer infusions, etc. En un sentit similar. El que passa que la particularitat que té aquesta herba, o tenia, en el món precolombí, és que s'utilitzava per determinats rituals d'ells. Aquelles fumades, veieu a baix, a l'esquerra, les imatges. O sigui, era així com s'usava el tabac. S'agafaven unes branquetes per un ús puntual i sobretot per les seves celebracions o moments que necessitaven, doncs això, estar una mica inspirats o sobresortir-se. Aleshores, algú converteix aquest producte de consum en una indústria i això els va costar 100 anys. O sigui, passar d'un producte silvestre a un producte agrari industrial, algú ho fa possible i els va costar molt fer-ho. Són les plantacions i arriba un punt que necessiten esclaus. Els esclaus, jo aquí us he posat una imatge dels esclaus anglesos. En aquest cas, fixeu-vos que el món dels esclaus ja és, o sigui, quan ja és realment rentable i lucratiu, és el 1680. I si teniu present el que s'ha anat presentant fins abans de mi, veureu que quadra tot amb una lògica impressionant. O sigui, a partir d'aquesta època del segle XVII és quan realment hi ha la gran explotació econòmica de tot el que s'havia treballat prèviament. D'acord? Aquest és el marc. I a baix en colors el que seria una plantació de tabac actualment. Vull dir, però això ho va fer algú. Aleshores, ara us agafo com veuen el món o l'evolució històrica del tabac
des del punt de vista anglosaxó. O sigui, aquesta és una pàgina web probablement, si no la més rigorosa, una de les més rigoroses. Per una part, el capítol 1, fixeu-vos que no quadra la manera que nosaltres veiem la història de la descoberta d'Amèrica o el que és la relació comercial, econòmica. Fixeu-vos la diferència mental que tenen el món anglosaxó respecte a nosaltres. El descobriment, primerament, al segle XVII, que ells l'atribueixen, és el moment dels navegants i el coneixement i el moviment de les mars. Al segle XVII, que seria l'època de la pipa. La pipa. Jo em centraré en aquests 3 capítols, diguéssim. I res, una petita mostreta, un tastet. No tocaré ni el capítol 4, que són al segle XVIII, que aquí és on ja Castella ja s'ha fet seu el tema, us ho avanço, ja és l'explotació econòmica. I això explica el tot plegat. O sigui, no volen... Aquesta és la cosa. No perdre aquest... D'alguna manera el tabac va ser el paper que estan jugant avui dia els ordinadors o els mòbils. O sigui, és el gran producte, la conducta que és més lucrativa i que tothom vol estar a la pas, diguem, no? Això és el paper que va jugar la conducta de fumar en aquests 3 capitolets que ara mirarem. Fixeu-vos per això que el meu background o la meva mentalitat en les 3 darreres dècades ha sigut treballar en el capítol 7 i 8, que seria aquestes darreres dècades, i sobretot ara que està finiquitant, almenys des del punt de vista dels drets humans, el que és la utilització perversa d'aquest producte de consum legal, molt addictiu i letal per qui l'usa. I no només per qui l'usa, sinó per qui comparteix el fum. Aleshores, ara anem a fer un petit, no entraré en detalls perquè no és el context, però he fet aquesta opció de donar-vos una perspectiva àmplia. En primer lloc, des del punt de vista anglosaxó, no, d'alguna manera, aquí se m'ha mogut una diapo, no volia posar aquesta, però bueno, és igual, no passa res, potser he sigut jo mateixa, de vegades, aquesta, sí, aquesta, clar, cronològicament. Fixeu-vos, la descoberta per part d'en Colom menciona el tabac al Colom ja el primer dia, o sigui, en el seu diari els va sorprendre que la gent fumés, que traguessin fum per la boca, pel nas, tot això. Després, aquest famós Rodrigo de Jerez i el Luis de Torres, que buscaven el cant de Catay, la Xina, tot això, són un clàssic. Després parlen el 1493 d'un tal Ramon Paner, que el 97 ja renomenen com a Robert Paner. Aquests, fixeu-vos que s'atribueix el coneixement del producte i el seu ús en aquesta gent. I després mencionen ja a finals, el 1499, a l'Américo Vespucci aquest. No entro en els detalls, però fixeu-vos que en el Paner se'l considera el primer defensor dels drets humans a nivell internacional, almenys en el context anglosaxó. I mai parlen ni de catalans ni de castellans, sinó d'hispànics. Aleshores, en aquest... Sí, aniria... Sí, enrere. Bé. Aleshores, ja cap a finals del 1571 anomenen un tal Monardes, que és un doctor de Sevilla, que també fa el primer llibre en què es considera ja científic, parlant amb més detall, perquè en Paner era considerat més antropològic i aquest ja més biologista. Un tal Jos da Costa, que jo no sé qui és un jesuïta, però que sigui jesuïta ja també em fa... no sé, però clar, no en sé prou, però clar, és de Salamanca. En Drake, a veure, jo el que no puc fer és inventar-m'ho, en tot cas m'obliga a seguir buscant i informant-me. Aleshores, en Drake ja, fixeu-vos a l'any 1573, és que van lligant moltes coses, algunes anireu veient. A la medicina anglesa ja tradueixen el llibre de Monardes, després tornen a parlar del Tala Costa, també la història natural i moral de les Índies, a Sevilla, per descomptat, i el rei Felip II, que fixeu-vos, o sigui, això ja era un negoci en l'època de Felip II, brutal, de tal manera que
obliga a conrear tabac en determinats llocs, que vol dir que ell els controla absolutament, que és el que els caracteritza, ho van controlant tot, i aleshores qui ven tabac a gent estrangera, o sigui que no estigui sota el seu control, els poden matar, o sigui hi ha pena de mort. El 1614 el Felip II estableix Sevilla com el gran centre, i aquí ja comencem, és aquesta retòrica que a nosaltres ens és tan familiar, que són els millors del món. I així successivament. Una dada important a tenir en compte és que cap al 1600 el tabac, el comerç era utilitzat com a intercanvi o tenia el mateix paper que l'or. Consideraven els anglesos, perquè es van establir el 1500, mira, jo només que us... Sí, és que queden 2 minuts, oi? 5. No, doncs sí. Però bé, aleshores, és que pot ser de 2, no sé com fer-ho amb 2. Va. A veure, d'aquí, d'aquesta, el que m'interessa destacar és que quan s'estableixen els anglesos a Virgínia és no massa d'hora, o sigui, realment no hi pintaven res fins al 1600. I aleshores estableixen la primera seu al 1607, és l'últim pàrraf, era una colònia a Virgínia, i aleshores allà van voler fer el negoci ràpid, és el que anaven a Amèrica, a fer el negoci ràpid. Aleshores no se n'en sortien, perquè malgrat que buscaven pedres precioses i tot plegat, al final el que van veure és que havien de comprar el tabac en els espanyols, és l'últim que està destacat, havien de comprar-lo perquè els fumadors anglesos preferien el tabac que venien els espanyols d'aquella època, fins al 1600. Aleshores, els catalans, com hem estat formatejats sobre la nostra història? Doncs en aquest cas, si agafem com a font la cronologia de la història del món de l'edició 62, si aneu al període, us l'he ampliat, el 1492, d'una manera molt escèptica, no fos cas, doncs el 3 d'agost el Cristòfor Colom inicia el seu trajecte a bord de la Santa Maria i el dia 12 d'octubre arriba a la illa de les Bahames a través de l'Atlàntic. I en Lluís de Torres i en Rodrigo de Jerez escriuen la primera referència a les cigarretes. Fixeu-vos, vull dir, a mi el que em va sobtar és que en una cosa tan escueta el segon punt que destaquessin fos el d'aquest producte. Mira que hi havia coses que van passar a Amèrica com perquè destaquessin aquesta. Realment aquí va ser el negoci. Espanya. Aquest és... Quan entrem a la Unió Europea es fa una gran inversió en restauració de la història del món del tabaco i bé, per Espanya la història del tabaco comença el 1636, perquè sí que és veritat que descobrieron Amèrica i tot allò, però passen de llarg d'aquest tema. I a més una mica l'enfoc que li donen és això, no? De l'indio que li ofrece l'actitud, oi? Una mica l'esclau, aquestes coses. Aleshores el Rodrigo de Jerez, això és Ayamonte perquè era ayamontino, i aquesta és la placa que li fan a l'Ajuntament d'Ayamonte que celebren, en aquest cas era l'any 2007 que li fan aquesta placa con motivo de les 12 jornades de història d'Ayamonte, o sigui que els d'Arenys aneu ben atrasadets, es poden fer com més gracejos. Curiosament, en la ciutat del Born, la sèrie de treballs que ja està publicant l'Albert García Estuche i el seu equip, han trobat, però això s'hauria d'explorar una mica més, que aquest Rodrigo de Jerez sí que va ser empresonat per la Inquisició. Aquí el detall és, no hi surt enlloc, jo només l'he trobat de moment en aquesta citació, en aquesta font, que és que va ser a la presó de Barcelona, va estar empresonat a Barcelona. Normalment a la resta de fonts internacionals d'arreu és per la Inquisició, però en Sevilla, o bueno, no diuen on, però un imagina que on passaven les coses de veritat, que era a Sevilla. Aleshores, pel que fa al tabac, s'atribueix a Rodrigo de Jerez, també he trobat buscant per internet i d'aquí a allà, fent de broker de totes aquestes
informacions, em va sobtar el redactat d'aquest senyor de Jerez, de Ayamonte, perquè llegint-lo, talment que jo em trobava llegint en català, perquè fixeu-vos, hallaron los dos cristianos por el camí de molta gent que travessava els seus pobles, dones i homes, bueno, el tizón és una cosa que veureu després, en la mano, hierbas para tomar sus... que acostuma. Si aneu llegint, és que jo no em dono compte i ho estic llegint en català. Vieron muchas maneras de árboles y hierbas, això del manera ja va ser total, diguem, per si tenia algun dubte. I així tota la o sigui que aquest senyor, aquest Rodrigo, doncs parlava un castellà, en fi. I així successivament. Tot això blau són textos que comences llegint en castellà però no et dones compte i sembla que molt català, no? Tomaven alè i fum, o sigui, una redacció molt catalana. En la ciutat del Born, i ara aquí sí que vaig a lo de les pipes, s'han trobat en aquest jaciment incomptables mostres de les pipes. Aleshores, d'alguna manera, aprofitant aquest mapa polític militar, que segurament us és familiar, coincideix l'aplicació d'aquest mapa amb els usos i costums de la forma de fumar. Es troba l'ús de la pipa en la zona mediterrània, bàsicament, i en els ports de mar, també per a Màlaga i per Bilbao, així, i Galícia, però no en l'interior. O sigui, pipes catalanes n'hi havia tot, només el tema de les pipes ja mereixeria una atenció específica, perquè hi havia les dels llenyataires, les traginers, o sigui, n'hi havia de molt específiques, mariners, etc. Aleshores, Madrid i Sevilla no es troben en la zona castellana al món de la pipa. El que tenen ells és, fixeu-vos, el 1636, hauria de ser un any de glòria, perquè veig que va sortint amb altres temes que es toquen, que és una època que és quan es fan amb el control de temes d'Amèrica. És quan estableixen l'estanco, que vol dir el control del negoci del tabac per part de la corona castellana, que estava basat en el fum, el rapè i en pols. I ells el que tenen als seus jaciments són capsetes de rapè, de tabac en pols. A l'estanc és el 1706, o sigui, aquí a Catalunya imposen a l'estanc el 1706. Nosaltres, o aquí el que hi havia era el lliure comerç. Aleshores, en el moment en què aquí s'estableix l'estanc, s'enfonsa el negoci del tabac, el port de Barcelona, que era, això també donaria per un tema específic en si mateix, però es trasllada el mateix any que imposen a l'estanc a Catalunya, el negoci es trasllada als ports d'Holanda i posteriorment als d'Anglaterra. O sigui, s'enfonsa de cop el negoci, no només del tabac. En aquell moment era el tema principal. I a partir d'aquí, jo penso que plego, perquè ja el que vindria és, diguéssim, el que sí que ha treballat el govern espanyol, o diguéssim, a través de, a partir de la implantació dels decrets de nova planta, i ja ho han treballat, o sigui, la construcció de la fàbrica de Sevilla, totes les obligacions, la creació de la Guàrdia d'Esguard, o sigui, els impostos de tabac paguen i financien el 50% del negoci se'l quedava la monarquia i aleshores amb això van pagar també com a part dels costos, no dels beneficis, la implantació d'aquesta guarda que tenia diverses missions. Una era controlar la recaptació dels impostos, que no se'ls escapés ni un duro, tota l'estructura militar, perquè ho feien amb l'estructura militar, i després, alhora, ja controlar el país. O sigui, realment l'estructuració de l'Espanya que vivim avui comença amb els impostos del tabac. Si algú fuma, i els és igual que la gent es trobi malament, les famílies, això continuem regits. Quan el Rajoy va anunciar fa 3 setmanes que va canviar la llei del tabaco para que se pueda fumar, estem amb aquesta, o sigui, aquesta gent continua igual. El que hem de decidir és si nosaltres volem seguir aquests règims. Aquí, només és perquè veieu que no és perquè us ho digui jo i m'hagueu de creure, però la renta del tabac va ser la font principal de recaptació d'impostos
perquè és un producte que sempre ha tingut una doble moral, ja des de que en Colom i el seu equip el van descriure. Fa mal i enganxa. I aleshores, a diferència de la resta de productes, la gent amb la sal no va admetre, van intentar-ho fer amb tots els productes possibles, no? D'anar pujant impostos, però la gent es revoltava. Amb el tabac no ha passat mai, perquè la gent sempre ha vist, bueno, mira, si es vol morir que s'ho pagui ell, o ja s'ho fotrà, si és imbècil. I continuem amb aquesta doble moral. Aleshores, quan el Jordi deia que jo, si algú fuma i no sé què, no sé quantos, no, jo no us diré res. Em sap greu que fumeu i això, però en fi. I l'última, aquesta sí. Això és a l'exposició de Viena, a Espanya. No ho veureu perquè que no veieu els noms de les ciutats? No. Doncs mira, el món del tabac, jo tampoc ho veig, Sí, mira, ho anirem assenyalant així. Mira, vosaltres, si fóssiu, imagineu-vos que sou professors de primer de primària, nivell molt bàsic, i que feu que els nens us endrecin, doncs perquè heu de fer una exposició a l'escola, doncs a veure, va nens, endreceu els productes, i amb capsetes, com els faríeu endreçar? Que mentalment els faríeu situar el mapa d'Espanya, doncs el mapa una mica, no? Doncs aquests senyors, en l'exposició de Viena, i una mica ja va per aquí la cosa, ara dius que he d'apretar per aquí, no? A veure, València, si ves obert aquí sí que m'ajudes tu. València, jo aquí hagués posat la Corunya, sí o no? Si no, hagués suspès un nen que em posis aquí València. Aquí dalt Sevilla, on marca ara el Manel. Cádiz, on seria Girona. Aquí baix Sant Sebastián i al costat Bilbao. Alicante aquí, Bilbao aquí. Bilbao, Alicante, Sant Sebastián. Llavors, bueno, València, aquí, Gijón, Corunya i Madrid. Madrid és la part central, tota ella, o sigui, la gran columna, la marques tota? Tot això. Això, Madrid. I quan vaig veure això, dic, què és això? O sigui, no hi som i estem descol·locats, desubicats, o sigui, realment ha sigut això, embolica cap a poc. I per això serveix el tabac, per explicar la cosa aquesta. Ja està. Una cosa, podríem aprofitar l'ocasió per dir que abans del 1500 era més fàcil que un almirall arribés a una avançada edat que després del 1500? De fet, els indis fumaven, i es veu que les pel·lícules surten tots vells i recargolats allà. El que passa és que no fumaven amb nicotina, sinó que agafaven el producte natural i el fumaven. Bé, gràcies Dolors. No he dit allò del tabac en negatiu, sinó en positiu. Qui vulgui deixar-lo, que parli, i qui no, atenció, perquè té un gran poder de persuasió i amb els coneixements que té, doncs, això, treballa el tema del tabac.